Que alguns d'ells són els professors que pugen cada dissabte a ensenyar les nostres parelles. A continuació podrem gaudir de la demostració de ball de saló. En Gerard Remull i la Adelina Agustí són campions de la Copa Catalana dels 10 balls del 2010. Santi Carrillo i Anaïs Pillo, parella de la categoria B, participant a tres competicions de l'àmbit nacional i internacional. Parelles joves, Cristina Cabanillas i Georgina Casco, han participat en el campió d'Espanya de balls llatins. Òscar Carrico i Cecília García, categoria C, de la modalitat estàndard i llatins. Infantil, Sergi Rodríguez i Marina París, han participat en concepte arreu de l'estat. En Robert Valls i l'Ariadna Rodríguez també han participat arreu de l'estat. Rebem amb un fort aplaudiment aquests ballarins. A continuació, Santi i Anaïs ens ballaran salsa.
marxa. Thank you.
ens ballaran un xa-xa-xa. Yeah.
treballen ens mereixen un respecte. Ja sabem que els crios són crios, però aquests crios tenen uns pares, no? Atenem-nos una miqueta més mentre ballen. Gràcies. Thank you.
Thank you.
Live.